Hola! Ostres, us he de confessar una cosa. Jo feia aquest vídeo amb tota la il·lusió del món per animar-vos i dir-vos que us apuntéssiu a les colònies musicals de l'Escola Folk del Pirineu, però és que m'acabo de trobar a 30 nens i nenes i m'han dit que es volen apuntar tots. Jo els he explicat que fèiem música, lleure, natura, ens ho passàvem superbé i s'han animat tant que ara potser s'acabaran les places. O sigui, que no perdeu el temps. Animeu-vos i informeu-vos sobre les colònies, que estan molt bé i és molt bona idea. Sí o no? Està molt bé, està molt bé, està molt bé. Està molt bé, està molt bé, està molt bé. Està molt bé, està molt bé, està molt bé. De res, de res.